Tenia 48 anys quan a les 7 del matí del dissabte 9 d'abril de 1938 un piquet de la Guàrdia Civil l'executava al penal de Burgos. Segons el certificat oficial de defunció, Manuel Carrasco i Formiguera moria en un descampat a causa de ferides per arma de foc. A l'enterrament només hi va assistir una persona, un pare jesuïta. En secret i en silenci, la família va poder traslladar, 15 anys després, el seu cos al cementiri de Sant Genís dels Agudells a Barcelona. Però encara ha estat més difícil accedir al sumari del Consell de Guerra que el va condemnar per un presumpte delicte de rebel·lió militar. Han hagut de transcórrer 19 anys des de la mort del general Franco i ha fet falta una actitud favorable del tinent coronel Enrique González Santos, jutge togat militar de Burgos, perquè finalment la família pogués recollir la documentació completa de la causa. És el sumaríssim 477 de l'any 1937. És un caso emblemático de hasta dónde puede llegar la barbarie de una guerra civil. Era una figura que els hi feia molt bé la imatge de l'enemigo del régimen. Resulta que era mucho más odioso que si no hubiera sido tan importante en el mundo católico, ¿verdad? Representava una part de la Catalunya que els nacionals odiaven. Representa per mi una prova del que èticament ha de fer sempre un polític. Un home d'una gran sinceritat del seu pensament, sense que volgués dir que anés contra el pensament dels altres. Algunes vegades, perquè hi parlo, encara hi parlo, i he dit, per què dimonis te'n vas deixar matar? Madrid, 14 de juliol de 1931. Obertura solemne de les Corts Constituents de la Segona República Espanyola. Entre els assistents a l'acte hi ha un jove i conegut advocat de 41 anys, Manuel Carrasco i Formiguera, diputat a Corts per Acció Catalana que se les tindrà al llarg de la legislatura amb els grans barons de la política espanyola i catalana. Ortega y Gasset, Unamuno, Gil Robles, Azaña i companys. A l'hemicicle, com en la societat, la lluita política tenia un component marcadament religiós. Les dretes anaven a missa, les esquerres no. Carrasco era dels que anava a missa, però la seva trajectòria política trencava esquemes. Havia estat perseguit i empresonat per la dictadura de Primo de Rivera per haver atacat l'exèrcit d'Àfrica. Era un dels 16 dirigents que es van reunir a Sant Sebastià amb l'objectiu d'enderrocar la monarquia i instaurar la república. Exconseller del primer govern del president Macià i un catalanista radical. Y eso es lo que explica que fuera, en esas Cortes Constituyentes, fuera un gran solitario, ¿no? Tenía muy poco que ver con la izquierda anticlerical o agnóstica o poco preocupada por el problema religioso, pero tampoco tenía que ver ni siquiera con los diputados vascos de ese momento, porque esos diputados ante todo eran diputados católicos, no eran tan claramente demócratas como él lo era. A mi hi ha un element que l'estacaria profundament, que és la seva coherència. És a dir, Carrasco i Formiguera és el mateix, sempre, amb els anys agitats de la república i de la guerra, defensant sempre els mateixos ideals. I això va fer-ho en moments difícils. Bé, la guerra és un cas concret. I ho va fer-ho en el moment de la república, de l'Estatut i de la Constitució. Va dimitir
quan havia de dimitir i va jugar seriosament quan havia de jugar. I Carrasco va jugar a fons a les Corts amb un cost personal molt alt. Va sacrificar la seva carrera política a Madrid. Lluís Companys el va expulsar en dues ocasions del seu grup parlamentari, la minoria catalana. Primer, per haver votat en contra d'un estatut de Catalunya que Carrasco considerava decapitat. I, en segon lloc, per haver defensat l'Església i els ordes religiosos, especialment els jesuïtes, dels quals havia estat alumne. La qüestió religiosa també l'allunyarà del seu partit inicial, però l'acostarà a un que s'acaba de crear, Unió Democràtica de Catalunya, un partit minoritari i demòcrata cristià que escandalitzarà la dreta tradicional catalana quan el 1934 dona suport al Parlament de Catalunya a la Llei de Contractes de Conreu. Una moderada reforma agrària que havia d'afavorir l'accés a la propietat privada dels parcers. Nou partit, nous companys. Vila de Badal, Trias Peix, Pau Romeva, Roca Cavall, Coll i l'entorn. Amics lleials fins al final. Deien Coll i l'entorn que en Carrasco tenia fama d'indisciplinat. Diu, però amb nosaltres no va tenir mai problemes. Bé, perquè la línia d'Unió Democràtica li venia com l'anell al dit. Era plenament catalana, radicalment catalana i profundament cristiana, i s'hi trobava com el peix a l'aigua. Amb el triomf electoral de les dretes, Carrasco deixa de ser un usuari del tren Barcelona-Madrid i es dedica de ple al partit, a les classes a la universitat, al bufet d'advocat i a la nombrosa família, 8 fills. Els Carrasco a Azemar viuen a la Bonanova. De petits van a l'escola privada i la secundària la fan a la pública. No hi ha privacions, però tampoc luxes. Aquell començament d'estiu de 1936 el passen vora el mar, a Sant Pol. Encara ara, els que aleshores eren infants recorden com s'enlairaven aquells estels que duien sorpresa. El dia que els Costa van venir a demanar la mà de la Maria oficialment, sí. El pare estava fent plorar l'estel. I els Costa desesperats, la mare desesperada i el pare fent plorar l'estel. Va arribar tard i li demanaven la primera filla. Escolta, i va arribar tard per culpa de l'estel. Però el teu pare tenia un bici que allò era un... Era el seu relax. Sortia de Barcelona, del bolet aquell, i venia aquí i passar els dalsis i xerrar amb nosaltres, perquè, escolta, què havíem de fer els criatures com érem. Amb la mainada, i allà ell ens ho anava explicant tot, perquè, escolta, semblava el pare dels altres cap allà, i què posarà? I com veig el que posava ja a correr, a veure on queia. I tenia molta paciència. Sí, ell, paciència, i nosaltres ens agradava. I, escolta... No hi havia gaires espectacles, llavors, no hi havia gaires distraccions. No. Això, fer molestar els que deia aquells. Però aquell diumenge extremadament calorós del 19 de juliol de 1936, Carrasco no va pujar a Sant Pol. Va sortir de casa per anar a missa de Déu al convent de les Magdalenes. Hores després haurà de tornar per apagar les flames. A Catalunya s'havia vençut la rebel·lió militar. Començava la guerra, la revolució social. La revolució pues, fue una violència ciega anticlerical, básicamente anticlerical. Murieron proporcionalmente más sacerdotes que patronos, entre otras cosas porque probablemente eran mucho más capaces de ocultarse. Compañero, atención, el primero que se le ve asomar por las ventanas, fuego sobre él. És suficient que una persona sigui identificada com a sacerdot, com a religiós, com a cristià practicant, com a membre d'organitzacions cristianes perquè sigui liquidat sense procés. Una part de la població catalana, aquella població que no és militant, aquella població que és la que conforma la societat, una mica aquesta disbauxa, aquest terror, doncs les va fer apartar bastant del que podia ser l'ideal revolucionari i fins i tot de l'ideal republicà. Sí.
nunca había existido nada parecido desde la Revolución Francesa en Europa Occidental. Encara avui, per parlar de l'origen del terror limitat però intens que es va desencadenar arreu de Catalunya, s'utilitza l'eufemisme dels incontrolats. Sí que, evidentment, hi ha molts incontrolats que fan aquesta neteja pel seu libre albedrío sense encomanar-se a ningú, per la seva pròpia voluntat, perquè es pensa que la seva missió és aquesta, netejar, purificar la rereguarda, no? I després hi ha pures actuacions gangsterils, que n'hi van haver, però més de les que a vegades la història, diguem, de tendència d'esquerra pels 40 anys de dictadura ha volgut amagar. Hi van haver veritables gangsters en totes aquestes actuacions. Però incontrolats no eren. És a dir, tenien poder, tenien els seus grups i obeïen una sèrie de les seves consignes, i a alguns d'aquests grups no se'ls a més dedicaven a, diguem, a assassinar, sinó que es dedicaven a més a fer-se la fortuneta pel futur. La Generalitat ha perdut el control real a les ciutats i els pobles de Catalunya. Plenament no el recuperarà mai. El 20 de juliol, dilluns, el president Company se sap en precari i rep amb agraïment qualsevol mostra de lleialtat. Després d'una reunió urgent del Comitè Executiu d'Unió Democràtica, Pau Romeva, Coll i Alentorn i Carrasco li expressen el seu suport incondicional i la garantia, malgrat el perill que corrien, de quedar-se a Catalunya. No tots podran complir la promesa. Marc Aureli Vila, aleshores funcionari de la Generalitat, també recorda, en aquells moments de trasbals, les grans absències. Les corporacions catalanes que representaven les altres finances, la banca, la propietat rural, etc., com podien ser el Foment del Treball Nacional, com podia ser l'Institut de Sant Isidre i les agrupacions banqueres del banc, no van reaccionar com crec que havien de reaccionar posant-se les ordres del govern de Catalunya. En canvi, el govern de la Generalitat els va salvar la vida. El president Companys i els consellers Tarradellas, Gassol i Espanya van organitzar personalment i d'amagat vaixells sencers per evacuar persones amenaçades. Més de 10.000 persones van embarcar en aquests vaixells, a part d'aquells a qui es facilitava la sortida per terra o amb avió. La sortida es organitzava tant la presidència com la Conselleria de Governació com la Conselleria de Cultura. Tot passaven per una d'aquestes. D'aquest diferent organisme, per dir-ho així. Aprofitant l'estada en el port de vaixells italians, anglesos i francesos, que rebien la gent que se n'anava documentada, però moltes vegades indocumentats. Que a l'última hora també miraven de posar dintre el vaixell i això va ser molt positiu. A començaments d'agost, el president Lluís Companys crida Manuel Carrasco i Formiguera a Palau. Li demana que accepti el càrrec d'assessor tècnic dels consellers d'Economia i de Finances, Josep Tarradellas i Martí Esteve. Carrasco, per segona vegada, ocupa un despatx oficial. Acaba de firmar la seva sentència de mort. En aquells moments, la Generalitat es troba en una situació econòmica molt dura. No disposa de líquid i ha de fer front a una guerra. I en aquest sentit, es van demanar concretament unes quantitats en el govern de Madrid, en el govern de la República, llavors encara a Madrid, i també unes determinades quantitats en formes de divises, per tal de poder fer unes determinades compres fora. De manera que es demanaven que aquestes divises posessin a disposició de la Generalitat o el país poguessin posar pogués disposar d'elles en comptes que pogués tenir la República a l'exterior. Cap allà el 22 o 23, aquesta és la data, hi ha una resposta del Ministeri d'Hisenda negant tota possibilitat que això es pugui produir. La resposta del govern català no es fa esperar. El 27 d'agost es decreta el control directe de totes les sucursals del Banc d'Espanya a Catalunya i de les delegacions d'Hisenda. La difícil papereta d'ocupar la seu del Banc d'Espanya a Barcelona recau en Joaquim Bosch i Feliu, interventor general, i en Carrasco i Formiguera. Els pocs centenars de metres que separen els dos edificis els fan a peu, acompanyats d'una brigada de Mossos d'Esquadra. El noble edifici de la Via Laietana serà testimoni de la tensa situació que es produeix amb la substitució de poders.
No serà aquesta l'única intervenció arriscada que haurà de viure Carrasco. Sobre ell recaurà també el control efectiu dels comptes corrents que van quedar bloquejats en fugir els seus titulars. En alguns casos concrets era molt difícil saber si els comptes aquests eren personals o eren de les empreses d'aquelles persones. I aquí sí que es va produir, no cal dir-ho, algunes discussions en relació al tema, perquè aquestes empreses, en quant col·lectivitzades, es considerava que tenien els drets i les obligacions derivades dels anteriors naturalesa jurídica. Una de les empreses col·lectivitzades era el Diari de Barcelona. El 5 de desembre de 1936, el rotatiu, dirigit per Marcel·lí Perelló i sota el control polític del Partit Separatista Estat Català, enceta en una editorial una campanya que anomena de profilaxi revolucionària contra una burocràcia no prou depurada encara. El dia següent, Manuel Cruells, autor d'una columna diària i en portada, escriu: «La revolució ha de treure tots els emboscats i aprofitadors. La norma moral ha d'ésser norma de tots els homes públics». La campanya culmina el 15 de desembre. Un comentari anònim reclama la neteja a fons dels funcionaris de la Generalitat i es refereix textualment a l'assessor jurídic de la Conselleria de Finances, és a dir, Manuel, Carrasco i Formiguera. Carrasco confessarà al seu amic Manuel Valls les raons de la denúncia. A la Generalitat, el Carrasco em va dir: «Has vist l'article que han publicat al Diari de Barcelona?». Vaig dir: no l'he vist ni l'he llegit. Diu: «Sí, hi ha un article que m'ataquen a mi personalment, i m'ataquen perquè la direcció del Diari de Barcelona es volia apoderar del compte corrent d'en Miquel Mateu, que era un industrial potser el més fort en aquests moments que hi havia a Catalunya. I com que jo m'hi he negat, m'han atacat». Sospitosament, 48 hores després, Solidaridad Obrera, la Soli, òrgan de la CNT FAI, encapçala un article amb el titular «La revolución de julio ha de cerrar el paso a los arribistas». La revista és, amb nom i cognoms, Manuel Carrasco i Formiguera. L'article va firmat Jaume Balius. A l'anarquista Balius, que propugna la insurrecció, el mou també un ressentiment personal, però no contra Carrasco. Quan Balius se suma des de la Soli, és evident que està personalment implicat en un doble joc de contesa personal. Per una banda, la defensa de la parcel·la de poder que ha assolit dintre de la Soli, aspira a la direcció, quan al novembre és designat un altre director fidel a la línia governamentalista dels ministres a Madrid i dels consellers a Barcelona, ell se sent desplaçat i està contestant a tots aquells que sobrepassen els mèrits dels que han lluitat el 19-20 de juliol per un arribisme personal, és a dir, està defensant els desplaçats enfront dels arribistes. S'està defensant a si mateix enfront la resta. Per Balius, els arribistes són els dirigents anarcosindicalistes que l'han desplaçat i Carrasco l'excusa per denunciar-ho. La negativa a fer efectiu un taló barrat i l'ambició personal han posat Carrasco i Formiguera en el punt de mira d'un fusell. Aquella nit ja el busquen per matar-lo. Jo sabia que a casa passaven coses, jo sabia que, per exemple, hi havia dies que si el pare era a casa, doncs hi havia uns Mossos d'Esquadra que es quedaven allà a la torre tota la nit. Jo deia: «Però per què? Per què es queden aquesta gent aquí, no?». Es quedaven allí perquè hi havia les patrulles de la FAI que també el buscaven, es veu. I el vigilant, doncs, també estava ja en combinació amb nosaltres i ens avisava quan amb ell li semblava que hi havia policia que l'esperava, perquè si venien a buscar-lo, per exemple, i no hi era, doncs aleshores s'esperava per l'oïs la parella pel carrer, el que sigui, el vigilant que ja estava al cas, ens avisava, i llavors procuràvem avisar-lo si podíem, que no vingués. I el també es va dir: «Mira, Carrasco, jo no, aquí a Catalunya no et puc garantitzar la seguretat, te n'hauries d'anar fora». I li van oferir anar a l'ambaixada a París o al consulat a Perpinyà, i el pare, una de les coses que va gravar i que me'n recordo, va dir: «A Catalunya s'està ventilant una cosa massa important perquè jo estic a l'estranger mirant-m'ho». Música.
Monestir de Poblet. Al segon pis del Palau de l'Abat hi ha dipositat l'arxiu del president de la Generalitat, Josep Tarradellas. L'accés a l'arxiu no és públic. Gràcies a una autorització especial de l'abat Maura Esteve i de la viuda del president, Antònia Macià, s'ha pogut accedir al dossier reservat de Manuel, Carrasco i Formiguera. Carrasco no va marxar a França, però tampoc es va quedar a Catalunya. La solució salomònica que Companys i Tarradellas van adoptar va ser enviar Carrasco a Bilbao com a representant oficiós de la Generalitat prop del govern d'Euskadi. Dos mesos més tard, torna a Barcelona amb la intenció de recollir tota la família. Encara avui, al cap de 57 anys, Antònia Macià recorda l'última conversa que van tenir Tarradellas i Carrasco. En Josep li va dir, és que nosaltres continuarem donant-vos tot el que us hem de donar i el que heu de fer ho fareu vos, però no us n'aneu. Si no s'hagués anat, no l'hauria matat. Un crim com una casa, va ser. Pues bé, això vol dir les barbaritats que es van fer a la nostra època d'un costat i de l'altre, que encara no hauríem de plorar ara nosaltres. Encara. Després de l'entrevista, Carrasco ha de marxar precipitadament de Barcelona. Continua en la llista negra i les patrulles de la FAI el busquen. A l'aeròdrom del Prat, amb un visat de la Generalitat, agafa l'avió que el traslladarà a Perpinyà. Allà espera retrobar-se amb la seva família per anar cap a Bilbao. Catalunya ha quedat enrere per sempre. Dues setmanes després, Pilar Azemar, amb 6 dels 8 fills, la més petita amb 7 mesos i la Dida, aconsegueixen sortir de Barcelona. Aquestes imatges inèdites són del dia del comiat. És el 17 de febrer de 1937. Raimon ho recorda bé, complia 13 anys. Això d'anar a Bilbao era com una aventura, una barreja de preocupació i d'intriga, i era bastant la sensació de que s'acabava una època i que començava una època nova. En la mentalitat pròpia d'un nano de 9 anys era una aventura. Era una aventura d'això d'anar al País Basc. El pare ens havia parlat molt del País Basc i doncs, jo m'estimava el País Basc sense saber exactament què era. I aleshores vaig dir, bueno, i com ens ho farem? Jo me'n recordo que comentava amb la meva germana Neus, li deia, com ens ho farem allà? Perquè del basc nosaltres no en sabem de parlar basc. No? I allà la gent deu parlar basc. Diu, no, és que... I deia, no, és que em sembla que parlen castellà, o és que castellà tampoc ens sabíem, nosaltres només sabíem parlar català en aquell moment. Jo vaig tenir la sensació que era final d'una època, és que va ser realment final d'una època. Sé que hi havia els ametllers florits, que a casa teníem petits, tres ametllers per allà en el jardí, i vaig pensar, ara ens n'anem i potser no els veurem mai més, aquests ametllers florits. En fi, vaig tenir la sensació que era un final, i ho va ser. Per primera vegada, la família se separa. Els fills grans, la Maria i en Jordi, es queden a Barcelona. La Generalitat havia posat a disposició de la família dos cotxes per anar fins a Perpinyà. Manuel Valls conduïa el DKB. Els vaig dur a França passant per Portbou, perquè a Portbou només hi havia control de la policia de la Generalitat. En canvi, no vaig voler anar per Figueres, pel Pertús, perquè al Pertús hi havia un control de la policia de la Generalitat, però també hi havia un control de la FAI. I per això vaig preferir passar per Portbou, perquè allà només hi havia control de la Generalitat. A Perpinyà, els Carrasco retroben el pare i es traslladen al port atlàntic de Baiona amb l'esperança d'agafar un vaixell que els dugui a Bilbao. El trajecte Baiona-Bilbao era molt perillós. Part de la costa estava ja ocupada pels nacionals i els seus vaixells patrullaven constantment. Des de feia dies, al port hi havia el Galdames, vaixell correu de la Marina d'Euskadi, que esperava l'ordre del Lendakari Aguirre per salpar. A bord hi van 200 refugiats, famílies senceres. Una d'elles, els Carrasco. Les sortides es feien en secret, sense data ni horaris previstos per evitar l'espionatge de l'enemic. El 4 de març, a les 8 del vespre i precipitadament, el Galdames surt del port de Baiona escortat per quatre petites embarcacions armades. Manuel Carrasco no ha fet cas de l'advertiment d'un bon amic, que li ha assegurat que els espies de Franco n'estaven al corrent.
Poques hores després pesarà en el seu ànim per sempre més aquesta decisió. El viatge ha de durar 10 hores, però cap a mitjanit s'aixeca temporal. Onades de 10 metres, boira, vent i fred intens. El Galdà més perd part de l'escorta i el rumb. Enmig del temporal, davant les costes del camp Machichaco a tocar de Bilbao, apareix la figura més temut, el Canàries, una de les unitats més poderoses de la flota enemiga amb 8 canons de 203 mil·límetres. Són dels moments més angoixosos que he viscut a la meva vida. Bueno, perquè aleshores van començar ja el bombardeig pròpiament dit, o sigui, els primers impactes en el barco, que va ser horrorós, o sigui, el terrabastall, el terratrèmol, que la forma en què va vibrar tot el barco en els tres impactes principals que van anar en el casc mateix del vaixell, va ser horrorós. I aleshores, esclar, jo ja mirava, em recordo que mirava, però l'ull de bou aquest que hi havia en el camarot, estava esperant el moment que comencés a aparèixer l'aigua per allà, no? Dintre les bodegues, va haver-hi desesperació del capità perquè els mariners no ho veien. Recordo el capità manant els mariners amb pistola en mà que baixessin les bodegues a tapar els forats amb matalassos, una sensació de tragèdia, però una cosa immensa. I això va anar en augment. Quan la gent va veure ja el perill de que quedéssim en mans de les forces nacionals, va haver-hi gent que es va suïcidar, gent que es va desesperar, una mare que va perdre els fills, una dona que se van trencar les cames, unes imatges que en aquella edat és un impacte que no el trobaré mai més del cap. Aquest moment va ser, doncs, el més tràgic que et pots imaginar, perquè el meu pare, pobre home, jo recordo que va dir: aquesta física que no l'esperava. S'esperava qualsevol cosa en la seva vida, menys que ser atrapat a un barco i morir allà ofegats. Recordo la meva germana Neus, que li deien al pare, deia: pare, jo allà a Sant Pol ja sé nedar, diu, ara sé que farem un capussó, ens cobrirà l'aigua i després tornaré a sortir. I quan torni a sortir, on t'espereu vosaltres? Li va dir. Jo recordo la cara que va fer el meu pare en el moment quan no va saber què contestar-li a la meva germana, però sí vaig veure clar que no sé, jo vaig entendre que no tornaríem a sortir, que d'alguna manera allò era definitiu. 30 hores després de sortir de Baiona, el Galdames arribava al port de Passaia escurat, presoner i derrotat. A peu d'escala, la Guàrdia Civil esperava Manuel, Carrasco i Formiguera. El comitè de recepció, format bàsicament per falangistes, va rebre els refugiats bascos i catalans amb crits de rojos separatistes. Després de ser identificats i escorcollats, van ser traslladats a aquest magatzem del port. Quan vam ser a Passages, ens van baixar en uns magatzems, en un costat els homes i en l'altre les dones. El meu germà Ramon, que tenia 13 anys, i ell ho recordarà, el volien fer anar amb els homes. I la meva mare, esclar, va dir que no, que era un nen, i el van deixar tornar a venir amb nosaltres. O sigui que va quedar el meu pare sol en el costat dels homes. Recordo, sí, el pare lligat, ell i 5 o 6 més. Això em va fer un impacte horrorós, això de veure el pare lligat en això, i aleshores va venir a despedir, i aleshores sí que jo vaig tenir la sensació de que no el veuria mai més. Aquest moment de la separació del pare és realment on jo vaig dir adéu al pare, perquè quan després, uns mesos, van tenir ocasió de despedir-lo, aquella persona que vam veure ja no era el pare. Thank you.
Burgos, 1937, seu del govern rebel. El general Francisco Franco, malgrat la parafernàlia d'afirmació personal, no ha aconseguit encara posar ordre a les lluites intestines. Els monàrquics volen restaurar una corona militaritzada, els carlins conspiren pel seu propi candidat i els falangistes pretenen instaurar un règim similar al Tercer Reich alemany. Franco eliminarà tots els seus rivals polítics i ho farà de la mateixa manera que ha instaurat el terror al front i a la rereguarda. És l'aniquilació total de l'enemic física i ideològica. I aquí va començar la neteja per falangistes, els seus incontrolats que no eren tant, i va començar una repressió brutal, amb matances increïbles a Andalusia, Galícia. I malgrat el que diguin alguns historiadors, vull dir, molt més àmplia que la zona republicana, no? Però la zona nacional queda de seguida, en pocs mesos, amb un control ferreny de les autoritats militars. I a partir d'aquí, la repressió ja està controlada amb tots els seus mecanismes, que sempre acaben amb un consell de guerra. Yo siempre creí, o muy pronto me di cuenta, de que el sistema que se seguía para despachar asuntos tan graves era demasiado rápido y superficial. Llegaba una denuncia, pasaba a la auditoría del cuartel general, se formaba el Consejo de Guerra. El Consejo de Guerra se celebraba con la rapidez característica y llegaba la sentencia. Ramón Serrano Súñer, aleshores un brillant jurista falangista, fervent partidari del feixisme italià i cunyat de Franco, es va encarregar de donar una aparença de legitimitat a la justícia militar. A partir de 1937, el cap de les forces armades, és a dir, Franco, decidirà qui ha de viure o ha de morir. ...57 anys després, s'ha pogut accedir per primera vegada a la causa sumaríssima 477 de l'any 1937, instruïda contra Manuel, Carrasco i Formiguera. Els 184 folis de la causa han estat dipositats fins ara i allà continuen, al govern militar de Burgos. Número d'arxiu 1681, lligall 37. La primera pàgina és prou explícita. El procés contra Carrasco s'ha d'enllestir per la via ràpida, en 8 dies. Situació del processat, presó central, Burgos. Carrasco, juntament amb la resta de catalans i bascos fets presoners al Galdames, han ingressat al penal de Burgos. El que havia estat un centre penitenciari modèlic, inaugurat l'any 1932, s'ha convertit en un engranatge més de la repressió organitzada. Al març de 1937, més de 3.300 presoners, quan la capacitat era de 800, conviuen en condicions infrahumanes. Oficialment s'han executat 170 persones i 53 han desaparegut, és a dir, se'ls han aplicat les saques. En un ambient de misèria i terror, els càstigs tenen l'objectiu de doblegar l'enemic. Carrasco patirà un atac de cor. La política de castigos, bueno, es francamente durísima. Hay constancia en los documentos de que se imponían sanciones a capricho prácticamente del director, sanciones indefinidas, aislamiento indefinido, hasta que el director se acordaba de que estaba ahí el recluso en celda. Aislamientos también o sanciones a pan y agua, días a pan y agua, y luego las típicas sanciones de celda de un mes, dos meses. Després de 18 dies d'incomunicació, Carrasco és cridat a declarar. Serà el primer dels tres interrogatoris i el més decisiu. En el document, localitzat a Burgos, el jutge instructor va directament a la qüestió. Propugna una Catalunya independent? I Carrasco respon, defenso el principi d'autodeterminació, és a dir, la llibertat dels pobles per escollir democràticament el seu règim polític. I afegeix, els fonaments més sòlids d'una nació es basen en el dret i la voluntat popular. Ja fa 9 mesos del començament de la Guerra Civil d'Espanya, provocada per la rebel·lió dels militars contra la República Espanyola. Quan l'Ajuntament ens ha avisat a tots els de la lleva del 1936 que ens presentéssim a Girona a fi d'incorporar-nos a l'exèrcit popular, tots els quintos hem agafat el tren... El jove quinto de 21 anys és Miquel Terrés, un torner d'anglès de la Federació de Joves Cristians.
L'empresa familiar de Res i Fills ha estat col·lectivitzada per la CNT i ara se'n diu Colectividad Obrera La Igualdad. El seu pare ha estat detingut i empresonat per ser patró. Tarrés serà destinat al cos de senyals i transmissions en morse de la caserna Voroshilov a Barcelona. El desori i les lluites a vida o mort entre comunistes i anarcosindicalistes que es produeixen a la mateixa caserna i la idea d'anar al front li fan prendre una decisió. Jo vaig decidir llavors que desertaria. El fet de desertar no significava que jo volgués anar a l'altra part d'en Franco o dels nacionals, com es deien llavors, no? La meva finalitat era que jo no volia anar a cap guerra. Dit i fet, Tarrés decideix anar a Ginebra a casa d'uns amics. I comença el trajecte. Barcelona, Vic, Olot, Oix, al peu dels Pirineus. L'endemà, al veure que no podíem connectar amb ningú per acompanyar-me, vaig decidir passar jo sol, la frontera. Vaig agafar la bicicleta del pare, després vaig arribar fins a Olot, Olot la vaig deixar. Yo, José Rivas Seva, falangista, declaro que Manuel Carrasco y Formiguera ha sido de los que ha propugnado con más fervor la unión separatista de Cataluña, Vascongadas y Galicia. Saludos nacionalsindicalistas. Vaig enfilar un carrer recte que hi ha a la sortida d'Oix i va la caminada, que per cert va ser una caminada molt difícil, però molt difícil, perquè tot sol, travessar tota la serralada del Pirineu tot sol, amb una tormenta tan dolorosa i tan forta que jo crec i estic convençut que allò em va salvar, perquè aquella tormenta de llamps i drons va fer marxar tots els milicians o possibles guàrdies fronterers que hi havia. Jo, José María Fontana, natural de Reus, declaro que Manuel Carrasco Formiguera siempre estuvo en contra de los intereses de España y en todos los intentos subversivos. I feliçment, al cap de 4 hores de passar-los de prota molt i molt negres, vaig arribar pràcticament despullat a la frontera, vaig arribar a dalt la carena, que hi ha uns mojons, i des d'aquella carena sempre em recordaré a les 4 de la tarda, que es va despejar llavors el temps, va deixar de ploure, va desaparèixer la boira, i em vaig mirar enrere que deixava Catalunya, la terra catalana, i era una cosa tan maca que em va afectar molt. Jo, Antonio Martínez Tomás, periodista, declaro que Carrasco no votó el Estatuto de Cataluña en las Cortes porque lo consideraba insuficiente y lo creía una limosna ridícula. París, primavera del 1937. Al carrer Faraday 10 hi viu l'Agustí Calvet, Gaziel, exdirector de La Vanguardia. En Gaziel fa dies que té refugiat a casa el fill d'un amic. És Josep Lluís Sagarra, un jove advocat de 21 anys, format a l'escola Blanquerna. El Sagarra van haver d'agafar de pressa i corrent un vaixell per escapar de la Barcelona revoltada. El seu pare era l'advocat del consolat italià. A París, Sagarra ha de prendre una decisió. És de la lleva del 37 i s'ha d'incorporar a files. Ara és un pròfug a totes dues bandes. Gaziel convoca una reunió familiar per decidir sobre el futur immediat del jove Josep Lluís. I en Calvet va promoure un, diguem-ne, consell de família. I aquest consell de família va quedar esturat quan, després d'estar reunits, vaig rebre jo un telegrama del meu pare que em deia ben en seguida. El pare de Josep Lluís, Eduard, el reclama des de Salamanca. Treballa a l'oficina de premsa i propaganda de les gestes dels voluntaris italians que ha enviat Mussolini. Yo, Carlos Trias Bertrán, de Barcelona, declaro que conozco a Manuel Carrasco Formiguera y que junto con Estat Català ha intentado la fundación de una república catalana independiente bajo la protección de una potencia extranjera. Davant l'ordre imperativa del seu pare, Josep Lluís Sagarra ha agafat el tren que el durà de París a Hendaia. Miquel Tarrés tampoc ha aconseguit arribar a Suïssa com era el seu desig. Els gendarmes francesos li han donat a triar dues alternatives. O se'n torna a Catalunya, on serà jutjat per desertor, o bé entra a l'Espanya Nacional. Tarrés puja al tren. Destí, Hendaia.
Jo encara els deia, nois, encara hi som a temps, nois, encara hi som a temps. Reculem que anem a la guerra. Que no, home, que no, que això i que allò, que tombi, que va, home, va. I vinc a mica, a mica, a mica, a mica, i anant acostant, acostant. I com vam arribar en el centre del pont aquest, el Bidassoa, que separa Espanya i França, un cop passada aquesta ratlla blanca, vaig dir, bueno, ara ja hi soc. Ara ja veurem el que passarà. I així es vaig incorporar a l'Espanya Nacional, senzillament així. Quan vaig arribar a Espanya, quan vaig arribar a la frontera, hagués apretat de córrer. Perquè el que ens va rebre era un sargento, amb mànigues de camisa, amb la cadira apoyada a la paret, fumant un cigarrillo, i quan li diem, li ensenyo el passaport, i diu, a hora lleguen ustedes? O sigui que una rebuda triomfal. Yo, Diego Ramírez Pastor, declaro que asistí como periodista a una conferencia de Manuel Carrasco en la que afirmó que España no pasaba de ser una mera denominación geográfica. Manuel Carrasco ha estat traslladat a la cel·la 53 del penal. Físicament està desfet, però sobretot l'angoixa la situació de la seva família, que ha estat dispersada arbitràriament en asils, orfenats i presons. La seva dona, Pilar, i la seva filla de mesos amb la Dida són també a Burgos, a la presó de dones. L'11 de juny rep per primera vegada la visita del seu advocat. És el tinent d'artilleria Eloi Alonso Santamaría, de 35 anys, natural de Burgos i metge rural. Al cap dels anys, a Barcelona, s'ha pogut localitzar el seu fill, Óscar Alonso, també metge. Por las causas que fueran, por dificultad o escasez de juristas en el Tribunal de Consejo de Guerra, hizo de defensor en muchos casos, entre ellos el de Carrasco Formiguera. El primer que demana Carrasco al seu defensor és aconseguir l'alliberament de la seva família, i Alonso ho fa. Una nit de juny, a la una de la matinada, la Dida i la petita Rosa Maria abandonen la presó. A Burgos no coneixen ningú. Al número 6 del carrer Doña Jimena hi viuen Feli Ramos i el seu marit, una família humil que els va donar acollida. Encara ara, en l'ànim de la Rosa Maria, hi pesa una enorme gratitud. No tan sols ens va acollir a mi i a la Dida, sinó que després va ser l'àngel guardià del pare. I jo crec que en aquelles circumstàncies aquella persona jugava la vida cada dia, portant-li dinar, procurant-li una manta, portant-li, què sé jo, aquelles coses que feien que fos una mica més humà el contacte que el pare tenia amb l'exterior. El capità general de Burgos era José López Pinto Berizo, un dels militars conjurats del 18 de juliol. La seva filla i els seus nets estaven tancats a la presó republicana de Cartagena. López Pinto tenia, en canvi, sota la seva jurisdicció, tota la família Carrasco. A través del seu amic, el general Queipo de Llano, va aconseguir de Franco l'autorització per fer l'intercanvi de presoners. Carrasco va rebre el 10 d'agost de 1937, segons consta en el registre d'entrades de la presó, la visita de Jean Daman, delegat del Comitè Internacional de la Creu Roja a Burgos. Ginebra, Suïssa, seu del Comitè Internacional de la Creu Roja. Al segon soterrani hi ha l'arxiu privat de l'organisme internacional. Aquí hi ha la història de 130 anys de barbàrie, de guerres, crueltats, tortures, d'homes i dones en situació límit. Manuel Carrasco i Formiguera és el PNC 204, és a dir, presoner català bàndol nacional. Malauradament, una part dels arxius es va destruir, de forma accidental en alguns casos, però en altres es va destruir intencionadament perquè aquests arxius no s'havien tornat a consultar des de feia molt temps. Avui dia es fan microfilms dels dossiers que destruïm, cosa que no es feia en altres èpoques, quan el sistema era deficitari. El dossier de Carrasco va ser dels que es van destruir, però en canvi sí que s'ha pogut seguir la pista de la família López Pinto. Dolores López Pinto rep el dia 11 d'agost, l'endemà que Carrasco, la visita del delegat de la Creu Roja a València, el doctor Martí, que li comunica les gestions que s'estan fent per alliberar-la. Cinc dies després,
Carrasco rep a la presó de Burgos tota la seva família. Van de camí cap a Gibraltar, territori neutral, on seran intercanviats sota els auspicis de la Creu Roja per la filla i els nets de López Pinto. Serà el comiat definitiu. I llavors van veure el pare que havia patit aquests 6 mesos d'angúnia. Jo suposo que va estar maltractat, però el pare el que va fer patir era pensar en nosaltres i la responsabilitat que teníem nosaltres el va consumir. I el pare, que era un home de 47 anys, alt, gros, més que jo, ferm, moreno, doncs allà a Burgos van veure un vell, prim, cabells blancs, corbat, un esperit ferm, però físicament desfet. De cop i volta s'havia tornat vell el pare. Sí, que recordo que em va impressionar molt, però en canvi, no sé, el fet de veure'l, el fet d'haver-lo sentit parlar, i el fet d'això em va reneixer una certa esperança de que no era l'última vegada que el veuria. I no, i em vaig equivocar, era l'última vegada. Ens va deixar 3 minuts, ens van deixar 3 minuts, una visita de 3 minuts, i quan ens en vam anar, el pare li va dir al capità aquest que ens portava amb el cotxe, diu, cuídelos mucho, mi capità, que és l'únic que tinc en este mundo. A Gibraltar, els Carrasco havien d'agafar un vaixell que els duria a la llibertat, a França. Però abans de creuar la reixa, encara van tenir un sobresalt. Jo me'n recordo que estàvem allà amb un grup esperant que fessin els tràmits, jo no sé quins tràmits devien estar fent, etc. I estàvem allà i el funcionari aquest, jo estava just al costat de la reixa, i el funcionari aquest crida la meva mare i diu, senyora, senyora, senyora Carrasco. I la meva mare gira i diu, ah, sí, digue-m'hi. Dice, ¿qué señora? Dice, ¿les han tratado bien estos hijos de puta? Yo, mare de Déu, ¿qué diu aquest home? ¿Qué diu aquest home? Esclar, encara no havien passat l'hora de la reixa. Vaig dir, animal, calla, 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 que si s'enfaden no ens deixen anar, no? Va ser horrorós. La por. Vaig tenir la visió de que, bum, de que ens tornaven a ficar al cotxe i ens en tornàvem a anar, no? Però no, no. A les 2 de la tarda del dissabte 28 d'agost, la porta de la cel·la 53 s'obre. Manuel Carrasco i Formiguera, custodiat per una parella de la Guàrdia Civil, és traslladat al Palau de l'Audiència de Burgos. És la tercera vegada que el convoquen al Consell de Guerra. Puja els esglaons emmanillat i convençut del veredicte final. El seu advocat també és conscient que el Tribunal Militar jutjarà Carrasco no pel que és, sinó pel que representa. Teniendo en cuenta la época, en aquellos momentos y en aquellas circunstancias, pues todo lo que fuera nacionalismo y separatismo era un símbolo de la bestia negra y lógicamente era un caso típico para poder ejemplarizar. Mi padre sabía pues que eso era un hueso duro de roer y en ello estaba, naturalmente. Òscar Alonso ha pogut localitzar entre les més de 100 causes que va defensar el seu pare durant la guerra, l'alegat de la defensa de Manuel Carrasco i Formiguera. El tinent Alonso va intentar desmuntar, un a un, els 20 càrrecs que el fiscal va imputar a Carrasco. Tota una vida dedicada a la política és examinada amb detall, i amb ella, tota l'evolució del catalanisme polític des de començament de segle. Carrasco es converteix en el gran protagonista de 30 anys d'història. És la Lliga Regionalista, és Prat de la Riba, és la Mancomunitat, és l'oposició a Primo de Rivera, és el Pacte de Sant Sebastià, és la sublevació de Jaca, és la República Catalana, és l'Estatut, és Unió Democràtica, és la Revolució d'Octubre, és el Front Popular, és el Terror Roig, és la Generalitat. Carrasco ho és tot. És Catalunya i és la República. En la plaza de Burgos a 28 de agosto de 1937. Se reúne el Consejo de Guerra para ver y fallar la causa 477 instruida contra Manuel Carrasco Formiguera por el delito de inducción a la rebelión. Preside el tribunal el señor coronel de infantería don Everardo Sánchez Medina. Estando presente el procesado y en audiencia pública da comienzo la causa. Tiene la palabra el fiscal. Llamo a declarar a don José Brujardí. Prometo decir verdad en cuanto supiera o fuera preguntado. Conozco la actuación política de Manuel Carrasco Formiguera y puedo decir que es uno de los catalanistas que ha extremado en todo momento la nota separatista y puedo añadir que tiene fobia a todo lo castrense. El abogado defensor puede interrogar al testigo. ¿Puede el testigo concretar la actuación política de Carrasco y Formiguera a partir del 19 de julio en Barcelona? No puedo precisar, puesto que tuve que esconderme hasta conseguir pasar la frontera y venir a ofrecer mis servicios a la causa nacional. La defensa llama a declarar a don Aurelio Gómez González.
Coincidí con don Manuel Carrasco Formiguera en las Cortes Constituyentes y he de decir que es un hombre profundamente católico. Terminadas las pruebas, que el fiscal y la defensa lean sus alegatos. Los hechos relatados constituyen por parte del procesado don Manuel Carrasco Formiguera un delito de rebelión militar. Solicito la pena de muerte. Ni las pruebas documentales ni los testigos fantasmas han demostrado la culpabilidad de mi defendido. Termino solicitando la absolución para don Manuel Carrasco Formiguera. ¿Tiene el procesado algo que exponer? Sí, señoría. La ley concede a los tribunales militares para hacer justicia rápida y ejemplar grandes, severas y rígidas facultades. Pero aquí más bien parece que se trata de una represalia. Cuantas personas de más o menos talla del otro lado podamos cazar, a fusilarlas. No, eso no. Eso no sería justicia. El procesado debe ceñirse a los hechos concretos. Se da por terminado el acto. El Consejo se reúne para deliberar y dictar sentencia. El Tribunal Militar el va considerar culpable d'un delicte d'adhesió a la rebel·lió. Les conclusions del fiscal són prou explícites. Carrasco és un dirigente separatista en íntimo contubernio con comunistas, anarquistas y masones. I afegeix, en la Nueva España, una grande, libre y justa, no caben los insensatos que quieren desmembrarla. La pena pel delicte d'adhesió a la rebel·lió podia anar de 12 anys i un dia a la pena de mort. En el cas de Carrasco, el tribunal va considerar que hi havia circumstàncies agreujants. És responsable directo en los asesinatos, desórdenes, saqueos, destrucciones, incendios y demás hechos cometidos por los rebeldes. Paradoxalment, a Carrasco se'l condemna a mort per les mateixes raons que el van obligar a fugir de Catalunya. Era la justícia al revés i Carrasco el rebel. El tribunal va condemnar Carrasco basant-se exclusivament en el testimoni de 8 catalans residents a Burgos. Es van presentar voluntàriament davant del jutge instructor. Tenen nom i cognom. José Ribas Seva, cap de Falange de Catalunya. José María Fontana Tarrats, falangista. Antonio Martínez Tomás, periodista. Josep Bru Jardí, periodista. Diego Ramírez Pastor, periodista. Carlos Trias Bertran, advocat. Josep Lluc Bonastre, advocat. Enrique Gené de Duran, advocat. No van tenir compassió. Carrasco era rojo i era separatista. La defensa els va denominar testimonis fantasmes, ressentits, propagadors de rumors. Per contrarrestar el seu fulminant atac, el tinent Eloy Alonso va cridar a declarar 4 prestigiosos advocats i catedràtics de Burgos, exdiputats de la República, per tant, companys de Carrasco a les Corts. Aurelio Gómez González, Perfecto Ruiz Oronsoro, Tomás Alonso de Armiño i Francisco Estebanez Rodríguez van posar l'accent en el catolicisme de l'inculpat. Per reforçar la idea, l'advocat defensor va aportar també els articles del Diari de Barcelona i Solidaridad Obrera i la carta solidària de l'amic i excompany d'Unió, Jovent Onell, que estava refugiat a Suïssa. Són les úniques proves de la defensa. En la instrucció del sumari no hi ha ni una sola carta pietosa, ni recomanació, ni testimoni d'un representant de l'Església. No és en Franco que va buscar l'Església, és l'Església que va anar amb en Franco. I aleshores es produeix un fenomen d'admiració, d'adulació. Con el Vaticano, en cambio, tuvimos siempre malísima relación. Carrasco va donar la cara per l'Església. I és una llàstima que l'Església no va donar la cara per en Carrasco. L'únic bisbe que va donar la cara per Carrasco va ser el cardenal arquebisbe de Tarragona, Vidal i Barraquer. El bisbe català s'havia negat a firmar la pastoral col·lectiva dels bisbes espanyols donant suport al general Franco.
En l'arxiu de la Casa Pairal dels Vidal i Barraquer, a Cambrils, encara es conserven les tres cartes que des del seu refugi a la Cartoixa de Farneta, Itàlia, envia el cardenal Eugenio Pacelli, secretari d'Estat del Vaticà i futur Pius XII, intercedint per Carrasco. Pacelli respon que des del 15 de març, pocs dies després que Carrasco ingressi a la presó, el Vaticà ja ha fet algunes gestions. Encara avui no és possible conèixer amb exactitud què va fer Roma per Carrasco. La Secretaria d'Estat del Vaticà ha denegat la sol·licitud d'accedir al seu arxiu secret. Només es pot consultar la documentació anterior a l'any 1922. Fins a Burgos ha arribat Josep Lluís Segarra. Després de mesos d'estar a primera línia de foc, ha estat destinat a un jutjat militar. El dia de Reis de 1938, Segarra fa les rambles pel passeig principal de Burgos, l'Espolón, amb un uniforme nou. L'endemà ingressa al penal. Ha estat denunciat per un antic company de facultat de Rojo Separatista. Al pati de la presó veu una figura coneguda. En fila índia sortim al pati i quan després de los gritos de ritual, l'arriba a Espanya i viva Franco, una cosa que resultava autènticament sarcàstica, perquè qui ho contestava era una gent, alguns d'ells, amb condemna de mort. Es desfeia la formació i fèiem esbarjo. Llavors va ser quan jo vaig anar trobant el Carrasco, ens vam abraçar molt. En Josep Lluís Segarra coneixia molt bé Carrasco. Era amic dels seus fills. Ja fa 6 mesos que Carrasco ha estat jutjat i condemnat. El capità general de Burgos, López Pinto, ha firmat ja la sentència de mort i només falta que Franco es doni per enterada. Carrasco no té cap dubte, l'afusellaran, i comença a través de les seves cartes a insinuar el desenllaç a la seva família. Les gestions s'acceleren. L'ambaixada britànica, aleshores a Caldetes, els catòlics francesos i belgues, el govern republicà i els germans de Carrasco demanen al govern de Burgos un intercanvi, o si més no, el trasllat d'un Carrasco profundament malalt a Sevilla, amb un clima més benigne. Le visitó mucha gente importante a Franco, intercediendo por este hombre, por Carrasco, no que Carrasco era lo que se llamaba un hombre bueno, con una ideología muy arraigada y eso, pero en fin, tuvo grandes defensores por razones objetivas y subjetivas personales, ¿verdad? Y realmente hubo algún momento en que pensamos en que quizá no se iba a ejecutar. Franco ultima els preparatius de l'ofensiva d'Aragó i trasllada el quarter general a 30 quilòmetres de Saragossa, a Pedrola. El centenari Palau dels Ducs de Villahermosa es converteix en un búnquer blindat. El matí del 7 de març de 1938, l'auditor coronel Martínez Fuset li porta la llista dels condemnats a mort. Serrano Súñer va ser moltes vegades testimoni de la macabra cerimònia. Hi va haver una notita en el que resumia els nombres y las circunstancias. Había fulano de tal, sus desmanes principales, este y este lo de tal. Por consiguiente, consejo de guerra, muerte. Pues muerte, ya estaba. Doncs ja estava. Segons la notificació oficial localitzada a Burgos, Franco es dona per enterado de la pena de mort de Manuel Carrasco i Formiguera el 7 de març de 1938. Per tant, com era habitual, la pena s'havia d'executar immediatament. Però o bé hi ha un error de transcripció en el document oficial, o bé Franco va fer una excepció en el cas de Carrasco. L'agonia s'allargarà un mes més. En canvi, 3 dies després de donar-se per enterado, són executats al penal de Burgos 2 dels companys bascos fets presoners també al Galdames. Finalment, l'hora de Carrasco ha arribat. A la 1:40 de la matinada del dissabte 9 d'abril de 1938, el jutjat d'execucions notifica a Manuel Carrasco i Formiguera la sentència. Pena de mort. Estàvem dormint i vam sentir soroll en unes celdes pròximes. I al cap d'un moment es va obrir la porta de la nostra celda, això era
les dues de la matinada, i ens van dir, vístase, porque tiene que venir con nosotros. I vam anar i ens van portar en el despatx del director de la presó. I llavors el Carrasco ens va dir, mira, em van afusellar. Jo estic escrivint unes cartes que essencialment sostenia que no es prenguessin represàlies pel seu afusellament, per la seva mort. Si en aquell moment ens diuen que acompanyem el Carrasco en el afusellament perquè ens afusellaran nosaltres, ens hi sumem. Mentre Manuel Carrasco oïa la missa oficiada pel seu amic el pare jesuïta Ignasi Romanyà, que moments abans encara intentava aconseguir l'indult per part de Franco, fora, davant la presó, esperava el piquet d'execució format per 6 membres de la Guàrdia Civil i l'equip mèdic. Miquel Tarrés també hi era. Després de creuar la línia blanca del pont d'Irun, havia estat traslladat a Intendència Sanitària de Burgos. Ell redactarà el certificat de defunció. És l'últim testimoni. Carrasco Formiguera, un cop es va acabar la missa, va agafar una creu i va agafar la creu amb les dues mans, portada uns pantalons militars bombatxos i espardenyes. Ell va sortir, va passar a la vora meu i directament se'n va anar uns 50 o 60 metres de la presó i quan va ser allà, doncs es va girar, que era, es va girar de cara a nosaltres, va agafar la creu i abans de morir, i va dir, amb una veu alta i potent, abans de morir, permeteu-me que us digui, visca Catalunya lliure.